Bueno, molt bon dia, moltes gràcies per haver vingut i per acompanyar-nos i per apuntar-vos al Camp Rock Macedònia, el primer Camp Rock Macedònia. Bé, em presento, jo soc l'Anna Huguet i soc la directora de l'empresa de Lleure 2000. Nosaltres des de l'any 94, ja en fa 19, això vol dir que els anys passen, estem dins l'àmbit de l'educació no formal. Nosaltres ajudem bàsicament a nens, nenes i joves a complementar la seva formació dintre mitjançant les activitats lúdiques i d'aventura i sempre en un entorn natural. Som una empresa de lleure educatiu, bàsicament. I per això els nostres serveis van enfocats tots als nens i nenes i joves. Treballem tant amb les escoles, que ens venen a fer les colònies escolars, els treballs de síntesi, activitats d'un dia. Treballem amb moltes famílies, perquè també fem moltes activitats en família, vacances, caps de setmana, on compartim activitats i estones de lleure. També treballem molt amb esplais, amb les AMPAs, que moltes vegades organitzen moltes coses. I bé, bàsicament amb tot el tema de grups, però sempre enfocat a nens, amb activitats per nens i joves, que és el que sabem fer. Llavors, totes aquestes activitats les fem en diferents espais. Passarem foto i ja està, no explicarem res més. Aquesta és la devesa de Rupit, és una casa que ja fa 20 anys, 19 precisament, que estem treballant aquí portant totes les activitats. Em sembla que hi ha algú que ve, no sé si en aquest torn o l'altre, que ja ha estat, la seva nena havia acabat de venir de la devesa amb l'escola. Llavors hi ha el Campus Cerdanya, que està aquí dalt a Puigcerdà. Aquí està més enfocat en nanos grans. I justament una de les fruites l'any passat ens va fer el treball de síntesi aquí dalt, amb la Maria. Aquesta és l'illot gran de Santa Fe del Penedès. I la Salle Natura, que és on estem ara mateix i on fem el primer Camp Rock Macedònia. En totes aquestes instal·lacions és on fem nosaltres totes aquestes activitats. D'acord? Llavors, a veure, nosaltres treballem amb uns valors igual que a Macedònia, per això hem cohesionat, però ens primem molt, sobretot amb l'equip de professionals. Podem presumir que dintre del món del lleure tenim un equip professional. Són monitors i monitores que estan treballant durant tot l'any amb nosaltres. Ja sabeu que el món del lleure sempre s'ha caracteritzat per l'anada i vinguda, el típic, estudiants que després a l'estiu fan colònies. Doncs bé, nosaltres sí que a l'estiu tenim més plantilla, però com que ja treballem amb les escoles durant tot l'any, per exemple, els monitors i monitores que estan avui aquí amb les vostres filles, doncs ja porten anys treballant. La majoria estan coordinant diferents cases de colònies. Per tant, tenim un equip professional de lleure educatiu. Però sobretot, i el que més ens agrada és que participen molt dels projectes i tenen molta il·lusió i estan molt involucrats. És allò que sempre diem, anar a treballar amb ganes i a més que creuen molt en el projecte i en la seva tasca educativa en el món del lleure, això fa que ja els anireu veient avui, però tenen un ganxo i realment creuen molt en la seva tasca, d'aquests valors, de fora de casa, de la natura, de tot això. Jo sóc un d'aquests, Però si no se n'havia adonat. El Tito, és una mica el procés, no? Comencen molt jovenets, ells, i tenim fotos d'ell, que ai senyor. Sin barba. Bueno, i encara que la portés. Que comencen de monitors amb 18, 19 anys, i que van fent 2 anys de monitor, després els més amb ímpetu ja coordinen una casa, que vol dir que ja tenen el seu equip, i fins a arribar a un Tito o altres que hi ha per aquí, que estan treballant tot l'any amb nosaltres, vol dir que quan no tenim nens estem preparant els projectes que després venen a fer, perquè vull dir que les colònies no és ara arriben a l'escola i 2 dies abans ens hem posat d'acord, no. Tenim un equip, entre ells el Jesús, que està aquí, que està una mica... a mitges. El Tito i la Caral, que són els 3 que estan muntant tot l'any els projectes educatius. I que de tant en tant, sobretot el Tito, està a les cases
que sempre diem van a apagar focs. Sempre és van a apagar focs. I això, doncs, el tema de l'equip és un tema que estem molt orgullosos. A part, doncs, que també estan molt preocupats, s'interessen molt per la seva formació, són nanos que quan són els mesos que no tenim colònies, sobretot el gener i febrer, sempre estan fent cursos, a part de les formacions internes que nosaltres fem, que també són molt pesats, i també en fem moltes. Però bé, és la manera que ens agrada. Un altre punt que també sempre treballem molt és la motivació, tant del nostre equip i el treballar amb equip. Pensem que motivar tant a la gent que formem l'equip com als nens i nenes que ens venen de colònies és bàsic i per tirar-ho davant tot. I treballar amb equip, aprendre a treballar amb equip, doncs la gent que potser esteu aquí, que gestioneu diferents persones, sabeu el complex que és que la gent treballi en equip i que vagi tot per un mateix camí. Llavors això, treballat des de nens, doncs és un punt. I el temps, no sé si ens veu, i el punt de les colònies, mireu. I les colònies d'estiu és un moment d'estar tots junts i a treballar amb equip, perquè a més moltes de les activitats que es fan és un bon moment per aprendre. En una activitat de ruta és que necessitem el nostre company. Necessites un altre que t'asseguri. En una activitat de senderisme guiat necessites el que et guia i el que et posa. Còdrem, necessitem, tu vull dir que sempre hi ha activitats que aprenem que ens necessitem tots per fer moltes coses. I això és una de les coses que treballem i que treballem molt. Llavors, a les colònies hi ha els valors bàsics de sempre, però que també són un bon moment per treballar-ho. A més, amb Macedònia encara anirà més bé treballar-ho, perquè moltes de les seves cançons, totes de les seves cançons, són en valors i en coses del dia a dia. Per tant, el tema del respecte, de la convivència, d'aprendre a respectar diferents espais. Bé, tot això és el que fa un enriquiment molt gran en les colònies. Perquè a més és un bon moment. Són dies, estan separats de vosaltres, les emocions són molt diferents i surten molt, hi ha molts moments i moltes estones i tots plegats s'ha d'anar gestionant.